1% dels locals del mercat del Claustre del Carme de Maó estan tancats actualment. Aquest fet, juntament amb els que fan vacances a l'hivern, ofereix una imatge apagada. Es veu accentuada amb el tancament del supermercat, que era el complement perfecte per arrodonir les compres de productes locals. L'Associació de Comerciants del Claustre del Carme de Maó està fent gestions per aconseguir que un altre supermercat ocupi aquest local del soterrani de gairebé 900 metres quadrats amb l'objectiu de dinamitzar la resta del mercat. Actualment, quatre botigues que envolten les parades de fruita, verdura i carn són tancades. Hubo un local que abrieron y luego no duró nada y lo cerraron. S'ha perdut, es venia a comprar a plaça, com sempre. Grans superfícies i compren tot allà. És una llàstima perquè és una cosa que està molt ben muntadeta. Però mentrestant ja hi ha tres peticions per obrir negocis nous als locals buits de la planta baixa. En concretament són locals sobretot per poder fer un picoteo, de menjar preparat, de poder venir aquí a berenar, a dinar o emportar el menjar a casa. Després hi ha un local que en principi és més un poc artístic que vol obrir. L'Ajuntament iniciarà d'aquí a dues setmanes la tercera fase de reformes per millorar l'edifici històric que data del segle XVIII. Moltes de les seves parets pateixen filtracions i per això s'invertiran 135.000 euros a renovar-ne les façanes de la cara nord, que estaran llestes abans que comenci la temporada turística.